El gènere cinematogràfic de terror i fantasia ha impregnat aquest dissabte al cinema Catalunya amb motiu de les 12 hores fantàstiques. Són 6 les projeccions que composen aquesta marató de cinema des de les 11 del matí amb la pel·lícula E.T. l'extraterrestre i fins passada la mitjanit amb Joker, dins de la quarta edició de la Setmana del Cinema de Terrassa. Són èpoques difícils, venim d'una pandèmia, tots just ens acabem d'obrir els aforaments al 100%, la gent encara està una mica... li costa això d'estar amb mascareta tantes hores, llavors nosaltres entenem que a poc a poc la gent s'ha d'anar acostumant una altra vegada a tornar al cine i estar tantes hores amb la mascareta, som conscients que costa, però nosaltres estem molt contents de com estan anant de moment les sessions. El Exorcista, El Hijo, El Día de la Bestia i Reservoir Dogs són les altres 4 pel·lícules seleccionades pel cicle de cinema. Els assistents que hagin optat per adquirir l'abonament complet de les 6 pel·lícules opten a un sorteig d'una sessió de tatuatges, un any d'entrada lliure al Cinema Catalunya, una samarreta de les 12 hores fantàstiques i un val de 30 euros de Terrassa Centre. A més, els espectadors amb abonament han pogut gaudir de descomptes durant la jornada en els comerços associats.